i avui et farem una entrevista sobre el documental que has fet. Molt bé, encantat. La meva pregunta és com se't va acudir fer sobre aquest tema i com vas començar a desenvolupar al principi del documental? Vaig començar per interès personal per la història del meu avi, que va viure la Guerra Civil, concretament va estar a la batalla de l'Ebre, i tenia una història, imaginem, molt forta, molt dura, però que mai ens la va voler explicar, no? I ni els seus fills, ni el meu pare, ni el meu tiet la coneixen bé la història i només sabem 4 anècdotes que va explicar, però mai va voler explicar-nos massa aquesta història. I temps més tard vaig veure que era la dinàmica que havia tingut moltíssima gent, no? De que es va quedar visquent una història que o per trauma o per por per estar en temps de dictadura no volien explicar i que després de la dictadura, per inèrcia, mai s'ha volgut treure aquesta història i ha quedat sobretot una part de la nostra història molt important, silenciada, i tenia ganes de poder explicar això. I això, al poc de començar a fer entrevistes de diferent gent amb aquest tema, vaig conèixer en Pitu i per la seva manera de ser i per la història personal que tenia vaig pensar que potser valia la pena fer un documental que parlés del seu viatge a l'exili. I et va costar molt recopilar la informació, vas haver de tocar amb els llocs, buscar, fer molta recerca a internet, llibres... Sí, a internet sobretot, i també vaig consultar alguna font de, per exemple, el MUME, el Museu Memorial de l'Exili, vaig anar a parlar amb ells, em van donar algunes fonts que podia consultar i després vaig fer molta recerca per internet a partir de la història del Pitu, començar a buscar les dades que m'havia donat ell per veure això la seva correlació, per documentar-me de cada un dels llocs, explicar la història de la base de Bordeus, doncs vaig anar a buscar, perquè no coneixia, jo no sabia que existia aquesta base, i llavors em vaig anar a documentar, a buscar el contacte de la gent de la base, que ho està portant ara la gestió d'aquest espai, per trucar allà, però era el mateix, no coneixia la història d'Oradur, que em sembla molt forta, i llavors trucar al Museu d'Oradur, parlar amb ells, veure si podia accedir al seu arxiu, i sí que va haver una fase prèvia bastant important de documentació i de búsqueda d'arxiu, molt de material d'arxiu. Jo tenia molt clar que volia fer servir material d'arxiu per explicar aquesta història, que tenia la intenció de fer servir els audiovisuals com un element de conservació de la memòria, i llavors m'interessava fer servir material d'arxiu perquè tenia aquesta funció, són arxius fílmics que servien per conservar la memòria, i llavors m'agradava jugar amb aquest tema. I quan vau començar a gravar tot el documental, quins imprevistos vau tenir i van canviar gaire la visió que tenies des d'un principi de com volies que quedés? N'hi va haver diversos imprevistos. Un era bastant previst, que era que no hi hauria molt de pressupost per poder fer aquest documental i que haurien de jugar amb pocs mitjans, i llavors vam tenir que fer servir la col·laboració de gent que estava molt interessada en fer aquest projecte i que no se'ls podia pagar o se'ls pagaven sous simbòlics. Potser treballaven 6 mesos i en cobraven. O altra gent, com jo, que no vam cobrar res per tot el procés de producció. Després, altres imprevistos. El primer, molt gran, va ser la mort del fill de Pitu, quan estàvem a punt d'anar a rodar. Es va morir el seu fill i el projecte va quedar parat. I durant bastant de temps vaig pensar que potser el projecte no es podria tirar endavant i que s'hauria de tornar els diners que s'havien aconseguit de subvencions i de la campanya de micromecenatge, i va estar un any parat el projecte fins que en Pitu li va tornar a entrar les ganes de fer el viatge i vam anar amb ell. I un altre imprevist va ser quan en Pitu es va posar malalt a meitat del rodatge, que encara faltaven a 2 llocs, que eren a Dachau i la base de Bordeus, i va tenir una angina de pit i com que és un home molt gran i els viatges no només eren cansats físicament sinó que emocionalment eren durs, vam pensar que el millor era de fer els viatges sense que vingués en Pitu per cuidar la seva salut, perquè era una responsabilitat molt gran i ell tampoc s'hi veia en cor, i allà vam haver de canviar. Jo que estava portant la càmera vaig de passar davant de la càmera, la noia que estava fent el so directe va passar a portar la càmera i la noia que col·laborava amb el muntatge va passar a fer el so directe. Llavors tots ens vam moure un lloc i en un marge d'una setmana ens vam reorganitzar, vam tornar a preparar tot per anar a rodar. I després això, la fase de muntatge, ens va suposar que vam haver de reestructurar-ho tot, perquè teníem una idea prèvia que de cop havia canviat
i llavors no acaba de tenir coherència que aparegués jo allà davant, i llavors vam decidir buscar imatges que estaven descartades en un principi per la primera idea que hi havia, que era de converses meves amb en Pitu, en moments que jo tenia més presència allà i que en principi jo pensava estar més invisible dintre del projecte, i llavors vam pensar que estaria bé recuperar això perquè no aparegués jo de cop al documentari, que no tingués cap sentit i que no s'entengués qui era la persona que de cop sortia allà. I bueno, per això vam reestructurar-ho així. I jo crec que aquests són els principals imprevistos. I com és en Pitu? Hem vist que era un senyor molt autosuficient, no? S'ho feia tot ell, però a nivell així, com era ell? En Pitu a mi em va captivar, em va agradar molt això, tant el tema aquest que és molt autònom i en aquest moment encara més, que s'ho feia tot ell, vivia sol, anava a cuidar la seva dona cada dia, o sigui que feia una inversió d'energia diària que em semblava impressionant per un home de 90 anys. I després m'agradava molt la seva mentalitat, no? A nivell ideològic ens entenem molt i el seu humor, no? És una persona que també m'ha agradat la seva història, però potser justament a causa de tota la seva història és una persona amb molta resiliència, no? I que ha desenvolupat una fortalesa personal molt gran i també fa que tingui un humor sobre les coses que ha viscut ell, molt dures, que bueno, em semblava interessant, no? També això. I és una persona molt amigable en general amb tothom, és molt social, està acostumat a relacionar-se amb tothom i és una persona molt amigable i molt fàcil de parlar amb ell. I bueno, per això em semblava com un protagonista perfecte pel projecte. I com creus que aquest projecte podrà ajudar a altra gent? Com a més directe, que començaran a explicar-se la història, que es començaran a acceptar tot el que han viscut? Home, això m'encantaria que passés, que hi hagués més gent que expliqués la història que l'ha tingut així silenciada. També crec que la funció principal, tot i que aquesta m'agradaria molt, és del fet de conservar aquesta història i de que es conegui, no? De que no caiguin en l'oblit totes aquestes històries i que la gent les pugui conèixer. I per una banda, una funció que crec que ha tingut, que és la més senzilla, la més directa, la més personal, és per en Pitu, una persona que no li donava cap pes a la seva història personal i a partir del viatge que ha fet amb el documental i sobretot d'haver anat a Oradour i trobar-se que a França, que no havien viscut la dictadura franquista, hi havia els fills d'exiliats que li donaven molta importància a aquesta història i cada cop una història que aquí ningú li havia fet cas, allà li donaven molt de pes i que li va sorprendre i que de cop ha revaloritzat una mica tot el que ha viscut, no? Li ha donat més importància de la que li donava la seva història, o això crec jo. I per altra banda crec que una funció és aquesta de preservar la memòria i per exemple crec que té molt de sentit, a mi m'agrada molt les projeccions en institut, com hem fet avui amb vosaltres, perquè si ja en el meu moment, a la meva generació, això li quedava una mica llunyà i jo de petit no tenia interès fins a cert moment que em va treure aquest interès, crec que com més temps passi és més difícil que hi hagi un interès, no? I aquí realment som hereus d'aquesta història. Som l'únic país on després de la Segona Guerra Mundial hi va quedar un govern feixista. Els governs feixistes van quedar derrotats, no la ideologia feixista, desgraciadament, però els governs feixistes sí, a tots els països del món, menys Espanya. I a Espanya som hereus d'això, hem viscut 40 anys de dictadura i a nivell d'herència política, ideològica i social tenim moltes coses que encara hem netejat, que quan es diu no és que això és reobrir una ferida quan es parla d'aquest tema, no, però aquesta ferida no ha quedat mai tancada. Des del moment que hi ha desenes de milers de persones enterrades en fosses comuns i no es permet que la gent, els seus familiars els puguin enterrar, aquesta gent té una ferida oberta i no és una ferida, és intentar sanejar-la, obrir les coses, que la gent pugui donar sepultura als seus familiars i aquest seria un principi. I també quan es diu que s'ha de passar pàgina de la història, fa poc en un documental, un protagonista d'un altre documental de memòria històrica deia una frase que em va encantar, que era, sí, haurem de passar pàgina, però primer haurem de llegir, perquè fins ara aquesta pàgina de la història no ens l'hem llegit. I si passem pàgina, l'estem oblidant, no? I una vegada l'hem llegit, tirarem endavant, però primer hem de ser conscients de quina és la nostra herència. I jo espero que el documental serveixi, posi el seu granet de sorra en aquest procés, no? De recuperar una memòria que s'ha quedat perduda.
I et va costar molt fer el muntatge del vídeo, és a dir, quadre transicions amb les imatges... Sí. Primer, a nivell de contingut, de què es volia explicar, per una banda. Després pel tema de reestructurar que apareixia jo i això havia de tenir certa coherència, i després hi ha tot el procés tècnic de jugar amb les imatges del passat i del present, de buscar els mateixos enquadres, que tenia moltes ganes de poder fer servir això, també la memòria dels espais, què s'ha conservat i què no s'ha conservat de cada lloc i per què. No? Per exemple, és molt clar per part del govern francès la voluntat de conservar la memòria de Dragul, on ells van ser víctimes del feixisme i van voler conservar aquest espai, però un altre lloc que és vergonyós per ells perquè allà van col·laborar amb el feixisme, com és el camp d'Argelers, i a dia d'avui interessa que hi hagi turisme i que la gent no estigui pensant com posa la tovallola a Sant Morgent, ha quedat totalment borrat, no? I la diferència de on s'ha conservat la memòria i on no, dels espais, em semblava molt interessant. I llavors el procés tècnic de fer tot això ha sigut molt lent, no? Realment és una feina de molt de detall que has de passar moltes hores per cada una de les transicions, però que jo crec que era una cosa molt important perquè transmetia molt la idea que volia jugar de la memòria i llavors s'hi va invertir bastant de temps. I sí, el muntatge en general ha sigut un procés molt lent. També perquè, com que no hi havia gaire pressupost, tocava fer moltes feines, no podia pagar ningú, llavors em tocava assumir-les a mi i tenia que anar, a vegades tenia que parar el muntatge perquè tenia que fer coses de producció, i llavors tot anava una mica més lent. Però he quedat molt content, la veritat. Doncs... Bueno, i tens futurs plans per fer així un altre documental, per veure altres memòries? A nivell de memòria, sí, en format documental, no. Hi ha hagut alguna associació, col·lectiu, algun ajuntament que m'ha demanat a veure si vull entrevistar gent per conservar aquest arxiu, que llavors una mica torno a la idea que tenia al principi de fer entrevistes a gent, no per fer un documental, sinó per deixar aquest document per qui el vulgui fer servir, i que això estic encantat, però com a projecte així de memòria històrica de la nostra memòria, no tinc cap així al cap. Tinc idea de fer un documental, també de temàtica social, sobre el conflicte palestino-israelí, però que això està molt als inicis i ja veurem si es pot fer. Estem en molt delicat. Moltes gràcies.